Estic a una autovia estrenada fa un mes i mig que va de València fins a Múrcia. Com podeu veure, així s'inverteixen els calés a Espanya. Autovia nova. Un cotxe per l'esquerra, un cotxe per la dreta. Més a la dreta, una altra carretera. Increïble. Mentrestant, a Catalunya ens tirem hores fotent cua. Bestial, m'ha semblat que ve un altre cotxe. Cuidadín. Cuidadín, cuidadín. Hola, dos. És bestial. Aquí se queda.